Categoría en cadira de rodas, primer clasificado, ya lo veían pasar. De un minuto, quinto ritmo.
Bowser, amb el suport incondicional, com no, com sempre, de l'Ajuntament de Mataró, la Diputació de Barcelona i Zona d'Internet, amb el compromís solidari dels amics de les polseres grogues, els teniu a la carta, els tenim esperant-vos a que aneu a aconseguir la vostra polsera groga. Som-hi, Groucho, som-hi, Groucho, ja ho tens, això, vinga, Groucho! S'aplica el camarote que l'agafa dintre ser el camarote. Dos o no? Ja ho sabeu. Vull fer dues hores. Quan el camarote de Groucho va? És de pas a 6.23 el quilòmetre. A 6.23. El Groucho busca més per completar la mitja. Vinga, som-hi, Groucho. Molta sort. Que gran del Groucho, eh? Ostres, tu. Amb el culo a Michael. Força, Isidre, moltíssima força i molts ànims. Ens veiem a línia d'arribada. Molta, molta força, de tot cor, tota per tu. Arribem a aquest minut 13:25, quan acaben de passar els darrers classificats de forma provisional. Tot el gruix de corredors que ja acaba de passar per meta. I en aquests moments en els que ens quedem tots... Pero oye,
aplaus als corredors. Tens això! Benvingut, en tenim algun. Tenim el José Luis, que s'ha deixat les sabates. 45 minuts, déu-n'hi-do, mitja marató descalç. Això sí que és... Tots els mitjos maratonians, mitja marató, 21 quilòmetres. Aquí a Mataró, amb aquest circuit fantàstic, davant del mar, aquí a casa nostra. I atenció a aquest aplaudiment, sisplau. Per aquesta primera posició tenim a l'Anna, dorsal 88. Aquesta primera posició provisional de la mitja marató, categoria femenina. Tenim aquest dorsal 88, tenim a l'Anna. I atenció, perquè la veiem arribar, ja la veiem arribar amb aquest somriure, aquesta segona plaça de la cursa de 10 quilòmetres. Sisplau, que treballi Mataró, un aplaudiment per la Sara. Ja tenim subcampiona, Sara, segona posició dels 10K. Bé, només ens queda la tercera, estimats. Pendents d'aquesta tercera plaça en categoria femenina de la cursa de 10 quilòmetres i també del pas per meta de la segona i tercera dels 21 quilòmetres. I veiem que venen bastants corredors junts, això vol dir que venen amb la llebre 4 minuts 30 tots junts, quan ara sí rebem aquesta tercera posició. Tercera posició per l'Alícia, tercera plaça, categoria femenina, 10 quilòmetres. Enhorabona, campiona, medalla de bronze. Tenim el Marc també, que va ben acompanyat dels petits de la casa. Fent partícips dels més petits i tan petits que són els peques del Marc, corrent amb ells. I res, donem la volta avui dissabte per la tarda per Mataró. Fantàstic! I atenció, perquè pels amants de Marvel tenim en exclusiva i només aquí a la mitja de Mataró tenim a Spider-Man! És ell! És l'autèntic! Compte que dispara telaranyes, eh? Compte, compte, perquè dispara telaranyes. Aquí l'amic Spider-Man, jo no sé si veu alguna cosa, espero que sí. Amb tanta màscara. I que pugin els decibels perquè rebem, em sembla bé que rebem, a una autèntica campiona, aquesta segona plaça provisional de la mitja marató. Un aplaudiment pel dorsal 106, la Paqui. Segona posició provisional amb aquest temps de 48 minuts 32 segons.
alguns que arribeu, alguns que acabeu el vostre repte i alguns que arribeu al 50% a l'equador d'aquesta mitja marató. Sigui com sigui, benvinguts a Línia d'Arribada, benvinguts a la mitja Auser Mataró. Aquests 21 quilòmetres, som-hi família, aquesta empenta que us donem. Vinga, públic, una forta ovació, sisplau! I aquest altre grup de corredors, corredores, tenim els amics de JJ Vico realitzant aquest reportatge fotogràfic, aquest fantàstic reportatge fotogràfic per tots vosaltres, el qual penjarem després les xarxes perquè pugueu consultar i pugueu tenir el record, la foto de l'esdeveniment. Somrieu a càmera, somrieu a càmera, que ja ho teniu això. Els braços amunt i el vostre millor somriure. Christian, benvingut. Som-hi, Fernando. Tenim el Paco, també el Josep Maria. Benvinguts tots i totes, benvinguts a Línia d'Arribada. Alguns que arribeu a l'equador, alguns que finalitzeu. I aquest fora aplaudiment, sisplau, pel grup dels 5 minuts. Dels 5 minuts al quilòmetre, que van tots junts, van tots plegats. Tots per aconseguir el seu objectiu. Més i menys que el quilòmetre, els que no heu corregut mai aquest ritme, mare meva. Com cremen les cames quan vas a aquest ritme. Ens aproximem als primers 60 minuts de cursa, 53 minuts, 26 segons. Mitja marató descalç, això està pensant... unes paraules pel pare, què li vols dir? Bonic. Què li vols dir? Bonic. Bonic, digue-li moltes felicitats, fava. Moltes felicitats, fava. Ah, així m'agrada, clar que sí, ara deu estar recuperant-se. Ara et vindré a veure. Com et dius tu? Jordi. Jordi, grande. Tu també corres, Jordi? Ah, així m'agrada. Tenim els més petits de la casa que també corren. Ha estat el seu torn aquest matí. I avui ens toca els grans. Avui ens toca els grans corredors. 10 quilòmetres i 21. I mentre durant tota aquesta jornada de matí hem pogut gaudir de les curses dels més peques del futur de la cantera de l'atletisme aquí a Mataró. Som-hi, campions. Darrers metres per alguns. Els altres, comenceu amb la segona part del vostre repte. 10 darrers quilòmetres, 21 quilòmetres, mitja marató de Mataró. Tenim la mitja Auser de Mataró. Som-hi, benvinguts al pas per meta. Arribem a l'hora, 57 minuts 45 segons. Enhorabona, Mònica. Ho entenim, també un grup que es mereix un enorme aplaudiment, sisplau, un fort aplaudiment pels de 5.30. Molt bé, campions, campiones. La lleure de 5 minuts 30 segons, arribant a línia de meta, creuant aquesta fantàstica línia de meta. I la Irene i el Xavier, que corren plegats, que gaudeixen plegats. Eva, Anna, Xavi, benvinguts. Mario, ja ho tens, això. Estàs a la meitat.
som-hi, endavant! Pepe, Sílvia, Llorenç, Alba, Enric, l'Enigma, la Montse, la Emma, l'Albert i el Joan, que també arriben. I ara sí que completem aquests 60 minuts, aquesta hora de cursa, tant de 10K com de 21K. Comencem a preparar aquesta cerimònia d'entrega de premis dels 10 quilòmetres. Així que en breus instants arrencarem amb aquesta cerimònia d'entrega de premis. Així que us podeu aprofitar a l'escenari perquè en breus arrenquem. We'll be right back.
celebració d'aquesta edició de la mitja marató. Sisplau, apropeu-se, perquè ja el tenim aquí, amb el dorsal número 1. Un fort aplaudiment pel Carles, el nostre campió. Felicitats! Aquesta primera plaça de la mitja marató, 21 quilòmetres, que acaben aquí, primera posició. I el temps oficial és aquesta hora, 9 minuts, 52 segons. Espectacular. El nostre campió, aquesta primera plaça. Primera posició de la mitja. La mitja Hauser del Mataró. Doncs molt bé, estem a l'espera d'aquesta segona i tercera plaça. I mentrestant anirem preparant aquesta cerimònia d'entrega de trofeus dels 10 quilòmetres en el moment que arribi el nostre segon i tercer classificat. Isidre, som Isidre! Ahí vienen los...
¡Hala! La pistolero viene ahora. La primera chica. La primera de caño, creo que es la primera. O la segunda. Thank you.
hores 17 minuts. Fantàstic. Felicitar-te. Vinga, som Imma, benvinguda. I la Imma amb aquest somriure que porta. Clar que sí. Atenció perquè aquest arriba aplaudit. Ja arriba aplaudit, ben content. Ben content que ja ho tens. 21 quilòmetres a les cames. Vaja, mare escudíssim. Jordi, felicitats. Seguit 21 quilòmetres a la butxaca amb aquest públic espectacular, amb aquests acompanyants, amb aquests amics que l'acompanyeu. Vaja, espectacular. I tenim una altra corredora que arriba. Saluda, perquè aquesta ovació és per tu. Benvinguda, Gemma. Aquests entrenaments, aquests reptes que us proposeu. Som-hi, aprofiteu ara que no ve ningú. Aprofiteu ara que no ve ningú per fer aquesta foto oficial amb el fotògraf. Un altre participant que arriba, sisplau. Aquest aplaudiment per ell. Felicitats, Marta. Acabant la carrera, acabant aquesta mitja marató. I ens informen que el darrer corredor s'està apropant a línia d'arribada. Així que, sisplau, demano a tot el públic, a totes les persones que estigueu aquí, que us apropeu per donar-li una calorosa benvinguda, perquè es tracta del corredor més veterà. Amb aquests 83 anys, tan sols, ens han informat que ha tingut una caiguda, però que ell ha decidit que acabaria la cursa i que sí o sí acabaria. Per tant, el que ha fet és aixecar-se i avançar, i no perdre ritme i avançar. Deu quedar ben poquet perquè el tinguem aquí, així que apropeu-se perquè li hem de fer una enorme ovació. Persones, de tots els voluntaris, membres de l'organització, públic, tota la família d'aquest tros d'esdeveniment, d'aquest tros de cursa, per donar la benvinguda a un autèntic crac, una autèntica bèstia de l'atletisme. Ell ha volgut superar-se, ha volgut aixecar-se després de caure, ha caigut, però ell ha decidit que acabava, i ara et donem la benvinguda, ni més ni menys que 83 anys d'experiència i molta valentia. Isidre, aquest bon aplaudiment és per tu. Benvingut, Isidre. Benvingut, finisher. Moltes, moltes felicitats, Isidre. Aquesta ovació enorme és per tu, com a darrer classificat, però com a finisher de la nostra competició. Ets un exemple per nosaltres de superació. Caus, t'aixeques. 83 anys, caus. T'aixeques i aquí et donem la benvinguda. Sisplau, demanem aquesta fortíssima ovació per Isidre Ferrer, que finalment, tot i caure, ha aconseguit el repte d'acabar aquesta mitja de Mataró, aquesta mitja auser de Mataró. Li farem entrega d'aquest premi, d'aquest fantàstic premi, de mans de Marisa Merchant, regidora d'Esports
de l'Ajuntament de Mataró, aquest premi merescudíssim, sisplau, un aplaudiment per Isidre Ferrer! Aquesta categoria, el primer lloc del corredor de més edat masculí, ni més ni menys que 83 anys, un autèntic honor tenir-te aquí, et felicitem que aquest aplaudiment és per tu. S'ha caigut i s'ha aixecat i ha complert el seu objectiu. Rep també, com no, aquest obsequi aire, aquest obsequi aire pel Romanes. Moltes felicitats, Isidre. És el moment també de rebre amb un fort aplaudiment aquesta categoria, el primer lloc de la corredora amb més edat. És el torn de la Manuela Villoldo Antón, aquest dorsal 378. Sisplau, un fort aplaudiment per Manuela Villoldo. Souvenir que tiene.